I el cap de setmana ha tingut lloc a la parròquia eivissenca de Sant Agnès la tradicional ballada del Pou de Corona. A la cita, organitzada pel grup folclòric La Colla de Buscatell, ha participat enguany com a convidada la colla de La Bodega. Com és habitual, les xacotes pageses que es viuen a les nits eivissenques d'Eivissa i Formentera, a més del ball, no hi faltaren els jocs tradicionals i la degustació de productes típics d'Eivissa.